Després d'haver provat, entre d'altres i en va, l'aprenentatge de l'art culinari i del floreixent ofici de florista, l'Enric exerceix ara l'activitat simple però honesta i plena de satisfaccions de venedor de sabates de dona. Barba Blava és una tragicomèdia perquè, tot i que parla de temes durs, és una obra dura, parla de l'amor i la mort, la relació que hi ha entre ells, del desig, de la necessitat, la desesperació que podem arribar a sentir quan tenim una gran necessitat i no se'ns veu satisfeta. Alhora és una comèdia també perquè hi ha un sentit de l'humor negre que planeja per damunt de tota aquesta història i fa que podem veure escenes que són a priori dures, però amb aquest humor se'ns fa molt més portable per l'espectador. Vas passant coses però rius també, no? No volia anar al llit amb cap més home que amb ell, però em feia por que quan el trobés s'espantés. És un tema delicat, el de la violència de gènere, malauradament. Llavors, clar, una obra on hi ha assassinats de dones pot semblar que és una apologia de la violència, però això seria una visió molt simplista, no? O sigui, l'obra és molt més profunda i realment el que fa aquest home... O sigui, és una obra que estem parlant en un llenguatge poètic, per tant no ens podem prendre al peu de la lletra. El que fa aquest home és d'alguna manera alliberar aquestes dones del seu sofriment. O sigui, tot això entre moltes cometes i molt relatiu, no? Tot, o sigui, si no es veu... Des de fora és molt fàcil dir, com poden fer aquesta... Algú podria dir, no? O aquesta barbaritat, però Shakespeare està ple d'assassinats i crims i continua sent interessant i ningú s'ho prendria com una apologia de la violència, sinó tot el contrari, probablement. Si segueix més enllà en aquesta direcció, acabarà sortint de la ciutat per l'altra banda. Però algun lloc ha de ser l'ull de la ciutat. La cultura ja era un sector, diguéssim, que ja estava una mica, des de sempre en aquest país, una mica era la germaneta pobra. Doncs ara, clar, estem arribant a uns límits que no sabem fins quan els podrem suportar. Aquest espectacle s'ha fet sense un duro i el fem amb tota la il·lusió i tota l'empenta com si estéssim cobrant una barbaritat, però la veritat és que això no es pot sostenir durant molt de temps. A Viena, un tramvia nerviós et ve trencar sempre els més bonics pensaments quan tornes a casa. Però hi ha una cosa que és igual per tot arreu, ho sé, encara que no he anat més enllà de París, Roma o Viena. No es tenen ganes.